Els veïns del Poble Nou van demanar en la darrera audiència pública del districte una millora del servei de neteja al barri, sobretot al carrer de Marià Aguiló. El regidor Francesc Narváez es va comprometre a estudiar la situació i a reforçar les tasques de neteja en les zones del Poble Nou que fos necessari.